Des de l'Associació de Propietaris de Montnera Corredor estem treballant amb una gestió forestal adaptada al canvi climàtic per tal que els nostres boscos siguin més resilients a futures pertorbacions. Aquesta silvicultura propera a la natura és el motor principal per l'obtenció de productes forestals sostenibles, no basats en la seva producció, sinó més en l'estat actual del bosc i la seva biodiversitat. Aquestes pràctiques de baixa producció és necessari la incorporació de criteris d'eficiència i de control mitjançant l'ús de noves tecnologies i noves maneres de treball. En aquest sentit, estem fent proves amb orugues desbrossadores en control remot i el disseny i la creació d'una app forestal que ens permeti monitoritzar els treballs i donar garantia de seguretat que s'estan executant de forma correcta. També estem implementant un centre de biorecursos que ens millori l'eficiència logística i ens permeti fer un tractament dels materials obtinguts per donar-li un increment en el seu valor afegit. La idea és generar un model de gestió bioregional que pugui ser replicat en altres zones.